Independents de Porqueres ha presentat tots els membres de la llista electoral amb la que concorreran a les eleccions municipals del proper 28 de maig. La llista, encapçalada una vegada més per Francesc Castanyer, compta amb algunes incorporacions noves a les primeres posicions i manté els 9 regidors que actualment hi ha a l'equip de govern entre els 11 primers llocs. És una llista que recull molta experiència, sobretot d'aquests anys, i també a la mateixa vegada doncs, també recull aquesta il·lusió d'aquest nou inici, és a dir, amb les 6 persones inicials doncs, tenim 2 persones noves, per tant això ja marca una clara voluntat de renovació i per tant doncs, són, sobretot penso que si 2 punts ara a destacar d'aquesta llista doncs, seria l'experiència i la il·lusió. La presentació de la llista va anar acompanyada per un repàs dels principals projectes que s'han dut a terme durant aquesta legislatura. Així mateix, l'actual alcalde ha reconegut que la pandèmia ha obligat a aturar moltes actuacions que han quedat al tinter amb l'esperança de poder-les recuperar en els propers mesos. És el cas del desenvolupament de Puigsorís, però també la construcció d'habitatge social al municipi, que s'haurà de tirar endavant amb pressupost municipal. Aquí també ens han quedat alguns temes pendents de treballar, o més ben dit, que s'estan acabant de desencallar. Un dels molt important que teníem doncs, era la creació de l'habitatge protegit al municipi, era un dels objectius. En aquest sentit, s'han doncs, tingut moltes converses amb l'Incasòl. L'Incasòl no ens els farà, ja ens ha dit que som massa petits i que, per tant, doncs, aquesta via ha quedat morta i, per tant, el que haurem de fer és fer-ho com a municipi, com a ajuntament, en aquest cas, és el que estem treballant. Estem treballant també amb els propietaris del sector de darrere Guitarres Camps, del Pau 6 del Nord, per tal de que pugui ser realitzat aquest sector i, per tant, doncs, és una de les propostes fermes per aquest proper mandat. Independents de Porqueres va presentar la llista durant un acte aquest dissabte al matí a la plaça del Centre Cívic. A l'acte hi van assistir una cinquantena de persones.